Benvinguts de nou a Barcelona, al Campionat del Món de 470 el dia de les finals. Per a les dones no només està en joc el títol, sinó també per als països pendents la plaça per anar als Jocs Olímpics. Per als homes les coses estan una mica menys tenses, però al final del dia sabrem qui es fa amb el tercer lloc. Finalment, en l'última regata de les noies, les xineses Xiaomei i Xingyai han sortit des de l'extrem. L'equip de Batlau i Shimak han fet una sortida menys afortunada des del centre de la flota. Ivanova, Krutchik, de Rússia, han estat uns metres de distància sobre vent. En la lluita per aconseguir una plaça a Londres, les coses encara estaven per decidir. Les italianes han estat per davant de les altres, mentre que la parella xinesa s'ha situat realment bé. Els croats Ninsevic i Zupan han estat gairebé just a Batlau i Shimak d'Àustria en arribar a la boia. Les regatistes russes han estat més enrere. No obstant això, després d'una complicada segona seguida gairebé sense vent, han estat Croàcia i Àustria les que han obtingut el passi per als Jocs Olímpics. Escoltem el que diu Lara Batlau sobre el seu èxit. We fight every race for every point because we knew it's gonna be tough, and at the end we made it. I ara arriba el moment de la veritat, la final que ens farà saber quin equip és el campió del món. Serà el britànic de Mills i Clerc o el de Nova Zelanda amb Ale i Pouri? O potser el títol serà per Westerhoff i Berghout d'Holanda? Les angleses han fet la millor sortida, triant l'extrem. Les de Nova Zelanda les van seguir, però les holandeses no han aconseguit una bona posició en primer moment. A la primera boia, les franceses Le Contrer i Garon han passat el primer lloc amb les angleses just darrere, seguides de prop per les de Nova Zelanda. Les holandeses estan quedant enrere, però finalment s'han recuperat a sotavent. Han triat la part dreta i han obtingut una recompensa per la seva decisió. A sotavent hi ha hagut una batalla dura amb el vent gairebé totalment caigut i amb molta corrent. A la boia de sotavent, Kondo i Tabata del Japó passen a primer lloc, deixant a les franceses en segona posició. Al final, però, l'or va ser per les anfitriones dels Jocs Olímpics d'aquest any. Les franceses han obtingut una sorprenent segona plaça, mentre que les noies d'Holanda han hagut de conformar-se amb una tercera posició. Escoltem algunes paraules de Mills i Clerc. Really relieved. It was a really stressful race, but yeah, really happy. La final dels homes ja estava en marxa. Fantela i Marenic s'enfrontaven als germans Lindgren per la medalla de bronze. Els croats han aconseguit bloquejar els finlandesos al principi de la regata. No ha estat una bona sortida per Niklas i Jonas Lindgren, però no s'han rendit i han buscat el flanc dret del camp de regates. Els croats, finalment, han aconseguit passar per davant del Lindgren, amb pocs metres de distància entre els dos equips. Els dos germans de Finlàndia, però, van tornar i estaven just al costat dels croats a la porta de sotavent. I just darrere, la parella formada per Le Boucher i Garros. Qui guanyaria aquesta regata? Finalment, entren Harada i Yoshida, del Japó, en primer lloc, amb Le Boucher i Garros en segona posició i els croats en tercer lloc per davant dels de Finlàndia. Avui ha estat un dia d'autèntic suspens. Felicitats a Fantela i Marenic. I ara, unes paraules dels guanyadors. It was a quite tricky race, as you saw, but I think we did a really good job on the start by pressing the Finland guy and three others both close to the race committee. And then we decided to go a bit more to the right because our decision before the start was like that. And it was tough with the Finland guy. He was fast. He was coming back both upwinds, first and the second one. And it was a great challenge for us and great training for the Olympics. Temps ara de veure com està la classificació. Ha arribat l'hora que, després dels últims dies d'esforços, rebin els seus trofeus en una gran cerimònia realitzada pels amfitrions espanyols.